Va, David, que t'estem esperant tots. I ja, salta tot, de cop. L'important és impulsar-te i saltar amb els dos peus amb tota la teva força. Si ves per aquí hi ha més fang. Sobre. Cabra, aquí, cabra, que som... Ara, recte, David és el millor lloc. Què podem passar nosaltres? Va. Vas a poc fliparàs de l'enfangada. Sí, has de saltar de cop. Precisament aquell tros és el fàcil. Posaré el peu aquí. No. No, no pots. Fes-ne ficar més un peu. Ara, David, si nosaltres ho hem fet, tu també ho pots fer. Us ho he dit. Va, allarga més el segon peu. Com vols que l'allargui? I nosaltres ho sabíem. Em pots ensenyar el peu, David? Amb el que t'ha costat netejar-lo? Torno a baixar?